veu tremolosa, ulls negats, quan veu el fill empresonat. Torna sol a casa, tal com ha marxat. Farà dinar per ella i després el llançarà. Les llàgrimes s'esgaltes mullen, recordant el fill estimat. Què farà ara tota sola en una casa tan gran? Ulls humits de dia i nit, com ho va fer pel seu marit. Ara amb el fill a la garjola, què podrà fer tota sola? Ella el fill s'estima, però el jutge no atina. Ell va fer-ho, està aprovat, i el condemna ben tancat. Els dies passen en soledat, la mare sola i el fill engarjolat. Entre reixes el fill estant, demana perdó pel seu mal cap. La mare, que molt l'estima, el perdona i l'anima. No passis cura, fill estimat, que la mare no t'oblida. I quan arribi el gran dia de l'ansiada llibertat, jo estaré esperant a la porta de l'enreixat i el meu cor gaudirà de l'encontre en llibertat.